La veritat és que és imprescindible no solament de donar cabuda al sector per a que parlen i intercanvien opinions sobre la gestió eficient de l'aigua, sobre un recurs d'un dret humà, un recurs primordial per a la vida i davant del canvi climàtic imprescindible que fem una bona gestió de la mateixa, sinó també per a compartir sinergies amb l'administració que hem de planificar en els pròxims anys un futur determinant sobre la gestió de l'aigua i, per tant, estar així era imprescindible per al govern valencià.